Bones a tots, benvinguts a un nou vídeo, un vídeo una mica diferent, vale? Avui us porto un vídeo des del meu jardí i us porto un vídeo amb dues bicicletes que tinc al meu darrere. La negra, aquesta d'aquí, és la bici que faig servir normalment per entrenar, que és la Megamo Pulse Elite del 2021, que deu-se amb els anys, perquè entre una i l'altra hi ha molts anys de diferència. I aquesta d'aquí és una bicicleta blava, és la Orbea Orduña del 1978. Més o menys, vale? La data l'he buscat una mica per internet de quan pot ser, però era la bici que tenia el meu pare quan era jove i evidentment el meu pare la va guardar i ara la tinc al meu darrere. Així que us vinc a ensenyar les dues bicicletes, característiques d'una i de l'altra, vale? Aquesta ja la teniu bastant més vista. Hi ha característiques d'aquesta d'aquí, la Orbea, que a simple vista ja dius, uau, vaya bicicleta, com podien anar amb aquesta bicicleta aquells anys? Així que m'aixeco, agafo la GoPro i us començo a ensenyar les bicis. Vamos! Començarem per la Megamo, que anirem una mica més ràpid, vale? Ja us la sabeu, quadro de carbono, és una bicicleta tota de carbono, tija de carbono, quadre de carbono, la forquilla també, però ara mateix porto les rodes, les Vision de perfil 35 amb alumini, d'acord? Les Mavic de carbono les vaig treure, les vaig canviar, les tinc a la venda per si algú li interessa. I bueno, anem a veure, manillar també de carbono, amb potència integrada. Després, tema de components, anem amb el Ram Force, vale? Anem amb un 48-35 i un 33-10 a darrere, unes 12 velocitats. La veritat és que va de lujo, vale? Electrònic és una passada, jo no torno a canviar a mecànic, a no ser que no em quedi cap altre remei. Després de pedals, un Shimano Ultegra, vale? També molt macos. Són una mica més amples que els Look i a mi em van molt millor. Jo no sé vosaltres què tal anireu, si amb Shimano o amb Look, però jo m'he passat molts anys anant amb Look i ara anant amb Shimano tampoc torno a anar amb Look, us soc sincer. Una altra cosa curiosa que us ensenyaré avui també, és això d'aquí, GPS, d'acord? Ara, avui en dia anem amb GPS, mapes, absolutament superdigitalitzat, i anem amb el Garmin el 830. Per què us dic això? Perquè ara ens en anem a l'altra bicicleta i us ensenyaré el què. Ja veureu. Vale, per aquí la tenim, Orbea Orduña del 1978, més o menys. Principal cosa, a destacar, canvi de marxes. Les marxes no es canvien per la maneta, es canvien aquí al quadre. Mireu, així es canviaven les marxes. O sigui, amb aquest canviaves el plat i amb aquest d'aquí darrere els pinyons. És una passada, o sigui, us imagineu estar en plena pujada, haver de baixar un pinyó i haver-lo de baixar aquí? La veritat és que és un dels canvis més bruscos que s'han fet amb la bici de carretera i dono les gràcies a qui ho hagi inventat de posar-lo a les manetes, perquè vaya tela. Després, parlant de les manetes, o sigui, les manetes ja tenien alguns foradets, no sé si per a baixar pes o per aerodinàmica, però és molt curiós, vale? La maneta té alguns foradets. Tampoc sé si és algo que va fer el meu pare, així d'estranquis, perquè també era molt manetes. Mireu la potència, vale? Tota una peça, i aquí que s'agafava amb el manillar només per un cargolet d'aquí davant. Com podien anar amb aquestes bicicletes? La veritat és molt curiós. La direcció per fora, vale? Ara ja anem amb direcció integral, però és que la direcció era tota per fora, o sigui, els dies de pluja i tot, se't deuria rovellar un muntó, si no ho cuidaves bé, se't deuria rovellar molt. Evidentment, va, amb freno de zapata. Això de CLB suposo que deu ser la marca o el model, d'acord? També està aquí la maneta. Suposo que deu ser el grup, no? En general. Per aquí tenim el sillín. Encara està ple de pols perquè la tenim penjada al garatge. Però mireu el sillín també. Ojo, de l'època. Tots els cables per fora del quadro, evidentment. Mireu això que deu estar soldat al quadro. És molt curiós aquí també com està soldat el quadro, vale? Amb aquestes peces coneixen la tija amb les diferents parts del quadre. Per aquí davant, el logo d'Orbea i tot, ben guapo. Hi ha una cosa d'aquesta bici que m'ha impactat bastant i que jo encara a hores ara no l'havia vist i avui, abans de fer el vídeo, dic vale, vaig a mirar-me una mica la bici, aviam què puc dir al vídeo. I tema de l'aigua. No hi ha portavidor. O sigui, literalment, no hi ha forats per posar el portavidor ni aquí ni aquí. O sigui, en aquella època, no sé si hi ha algú que estigui veient aquest vídeo que m'ho pugui assegurar, però com ho fèieu per beure? O sigui, ho deuríeu portar amb una motxilla? Deuríeu portar amb una motxilla amb una ampolla d'aigua? És bastant curiós, deixeu-me uns comentaris, a veure si hi ha algú d'aquella època que tingués una bici d'aquestes. Una altra cosa molt curiosa, jo a la Megamo hi porto 12 velocitats, però és que aquí n'hi ha 5. Només hi ha 5 pinyons, o sigui, per pujar un port amb això, havies d'estar molt fort, Que bèstia!
Mireu, aquí posa Simplex, no sé, això hauria ser el model sòlida, també posa per aquí, és que desconec totalment aquesta marca, Simplex. Suposo que la cadena encara deu ser la d'aquella època, no sé, això ho hauria de preguntar al meu pare, els pneumàtics també són d'aquella època, vull dir, aquesta bici no s'ha tocat des de llavors. Vale, a hores d'ara, doncs, per saber la velocitat és super senzill, no? Només fa falta, doncs, un GPS, un rellotge, o simplement amb el mòbil ja ens pot dir la velocitat, però en aquella època, com miraven la velocitat aquella gent? No? Com sabien a quants quilòmetres per hora anaven o quants quilòmetres feien? Doncs això, buscant per internet, he trobat bicis d'aquest estil, però això que us ensenyaré ara no ho he trobat gaire i és bastant únic. Tampoc sé si és una artimanya del meu pare, però mireu això. És un comptaquilòmetres, d'acord? I aquí dalt et deia doncs, els quilòmetres que anaves fent. És molt heavy, És molt heavy, això no ho he vist a quasi cap altra bicicleta. Mireu, veus? Per aquí porta, doncs, diguéssim, el xivato que va comptant les voltes, i això va comptant les voltes i ho transforma, suposo, com quilòmetres. És una curiositat que en poques bicis d'aquesta època trobareu. És molt heavy aquesta bici, tenia moltes ganes de despenjar-la, doncs aquí al garatge on la tenim, i ensenyar-vos-la, perquè no es veu cada dia una bici així, i us la volia ensenyar a tots vosaltres. Què us sembla? Què us sembla la bici? Us ha agradat? Què és el que més us ha, doncs, sobtat d'aquesta bicicleta, no? Vull dir que si el manillar, la forma, no ho sé. Què és el que més us ha sobtat d'aquesta bicicleta? Deixeu-me als comentaris. I, uau, vaya diferència de bicis, de pes, la posició, tot, com canvia, Vull dir, és molt heavy l'un amb l'altre. Què us sembla? Deixeu, doncs, un bon like al vídeo per si voleu més vídeos com aquests ensenyant-vos, doncs, bicicletes i coses. I recordeu que del 22 al 24 de setembre estarem a la Sea Hotel a Girona, acreditats, tindrem la nostra acreditació, si sabeu, mil gràcies aquí a l'organització, i estarem ensenyant-vos, doncs, totes les bicicletes que trobem per allà, creant un munt de contingut, així que apoyeu fort al canal, que ja quasi som 300 subscriptors, i ens anem veient per aquí. Ciao!